Hi ha també el tema que jo recordo, no sé si era l'època de Ramon Xena com a president o potser a l'inici d'en Lluís Valls, no recordo prou bé, però sé que es va fer com un document amb el qual els consellers que entraven al Consell Comarcal es comprometien a deixar la seva representativitat en altres organismes en el moment en què deixessin de ser consellers. Això en general, dic amb altres organismes, però em penso que en particular es pensava sobretot en les composicions de les caixes d'estalvis. Sí, evidentment aquí hi havia un senyor que també és expresident, havia sigut o és expresident del Consell Comarcal, un tal Joan Reventós Pujador, que aquest senyor, en el seu moment, era el que negociava. No ens ha d'estranyar que estigui ara encara a la Fundació Pinae, no?, que és la hereva de la Fundació de Caixa Penedès. Està allà perquè sempre les mateixes famílies, amb aquest Penedès magnífic, han manipulat i han fet el que ha convingut. Llavors, aquestes cartes eren ben bé cartes als Reis Mags. Si es firmaven, es firmaven, i si no es firmaven, no es firmaven, perquè no tenien cap valor. Jo quan firmo alguna cosa, va a missa. I et diré més, si encara dono la mà amb algú i dic fet, és fet. Hi ha altra gent que no necessita papers i a més encara ni els fa servir. I jo, perquè ja que ha sortit aquest tema, el 2005 hagués entrat a l'Assemblea de Caixa Penedès i pel càrrec que ocupava em tocava estar a la cúpula de Caixa Penedès. Com a president del Consell Comarcal. Com a president. En el mateix moment que em nomenaven que entrava a l'Assemblea de Caixa Penedès, jo vaig fer una roda de premsa a l'Escorxador negant-me a entrar perquè, en aquells moments vaig dir ja que Caixa Penedès destinava quasi tot lo de l'obra social a l'Opus, era la segona caixa en aquells moments que donava menys en obra social i tot ho donava a l'Opus. L'Opus vol dir Camp Joliu, etc. A més vaig dir que destinaven tots els seus esforços en pisos, cases, tot el desgavell que hi ha hagut després. No sóc un avantatjat en el tema, però en aquell moment la vaig encertar. Primer no entrant, i a més vaig dir que tota la gent i la cúpula que hi havia venia de famílies concretes i de famílies que venien de passats grisos de Vilafranca. Això ho continuo dient i ho diré tota la vida. En aquests moments encara, com he dit més d'una vegada, l'alcalde de Vilafranca, si no ara, fa mig any, es reunia amb algun vicepresident d'aquests, o exvicepresident de Caixa Penedès, per temes culturals. És patètic. És patètic que encara es tingui que moure, quan vols moure el cul, hagis d'anar a espetegar amb algunes famílies. Jo crec que ja és hora que aquest Penedès, que em sembla que només pel territori, per la riquesa que té, per tot el que don de si, no necessita d'aquestes famílies. No necessitem ningú de tota aquesta gent que no ens aporta res. I només ha aportat una cosa. Clar, la incultura. No sabien ni llegir. Perquè no llegien les actes o no les sabien llegir. Perquè si van estar a la cúpula de Caixa Penedès durant tants anys, no sabien llegir les actes, no se'n van enterar de tot el que passava. Clar. Ara parlem ja de l'època de regidor, ja no tant com a president del Consell Comarcal, de regidor a Vilafranca, 20 anys de regidor a l'Ajuntament, i en aquesta qüestió, em refereixo encara a aquesta qüestió, perquè en més d'una ocasió, si miréssim el resum dels plens, o les actes dels plens municipals, Ramon Xena havia fet alguna intervenció punyent en relació a Caixa Penedès. Vostè creu que justament això, aquesta persistència, remarcant aquelles coses que no li semblaven bé, li va passar comptes al final? Bueno, suposo que sí. Suposo que sí. Però bé, ara vaig a dir una cosa que no l'he dit mai. Ja que ve aquí i parlem d'història, doncs és una història real. Tenia un ordre d'enderroc de Caixa Penedès. Només la tenia jo, aquesta ordre d'enderroc. D'enderroc de quin edifici? De part de l'edifici aquest que hi ha aquí. De la Rambla? El de la Rambla. Per volumetria et cedia. Jo no sé què va passar. Sí que l'arquitecte municipal tenia algun problema. Però també és cert que per aquest tema va saltar l'arquitecte municipal. També ho van vestir. Aquí, quan es tracta de vestir o fer un vestit a mida, el fan com sigui. En aquell moment va passar això. En Caixa Penedès una vegada em van trucar
de la seu central d'Esquerra dient que votés a favor d'una cosa. Diu, però no diguis res, eh? Quan vaig agafar la paraula al ple, el primer que vaig dir és que votava a favor d'aquella cosa, però no per les pressions que havia tingut ni del partit ni de Caixa Penedès. Perquè jo sempre he sigut coherent. Em puc equivocar, com tothom, com qualsevol humà, però sí que un ha de dir el que pensa i mai pots acceptar pressions de cap tipus. Perquè si acceptes pressions, més val que pleguis. I sempre he anat repetint. Des que vaig plegar, hi van haver una requalificació de terrenys que, a més, l'Ajuntament els hi va fer una rebaixa a Caixa Penedès. La rebaixa que van fer Caixa Penedès de l'urbanització de per allà baix vull dir a l'entrada per l'avinguda de Tarragona, tothom sap de què parlo, d'aquella rebaixa tindríem els serveis coberts quasi un any, serveis socials coberts quasi un any. I ara resulta que allò és de Caixa Múrcia. Nosaltres teníem que donar alguna per Caixa Múrcia? Que s'espavilin. I en tot cas, Caixa Penedès, com que he dit, l'ha fet tan grossa, fins i tot van exigir, i ho dic aquí també perquè no ho havia de dir mai públicament, que el senyor Ramon Xena no podia anar ni de 1, ni de 2, ni de 3 a les llistes d'Esquerra Republicana. A canvi d'això van rebre els crèdits de les campanyes del 2007 i la hipoteca de la seu central del carrer Calàbria el 2006. He dit això perquè, ja que ha sortit, ho dic. I com que no en tinc que amagar de res, aquí ho deixo. I si hi ha algú que pot dir el contrari, evidentment que ho digui. I si no, hi ha uns tribunals aquí ben a prop que si volen m'hi poden portar.